Aquí podem amb boire, no? Martí. Marina. I a poc, que és llarg, També si guanya o no? Si torna la primera, eh? La teva. Alba. A la pressa al cor. La teva filla podria sortir de la jaqueta, no? Carla, treu-te la jaqueta. Treu-te la jaqueta, sembla que vagis de missa. No. Podràs per la jaqueta. No m'ha tocat mai res. Bé, doncs ja tenim les curses preparades, anem per començar ja aquesta edició 2008. La sortida serà a toc de pito. Vinga! Molt bé, de tot a poc, tranquil·la. Doncs vinga. Són 2 voltes. Calma, que això... La cursa sènior d'aquest recorregut, dels entorns d'interès que tenim a Caçat, per més la Vilafosca, etc. Doncs aquest any es baten rècords de participació en aquestes curses de la Fira Sant Antic de Caçat a nivell sènior. Estàs preparat? El moro va sobrar, ja veuràs, tio, que Posa-t'hi mar com un memà. Alba. Ja podeu córrer, però s'ho preparant. Ja!